Com a reconeixement a la tasca que en favor dels drets socials, la formació i una economia sostenible han fet diferents empreses del Berguedà, l'Agència de Desenvolupament, òrgan de promoció econòmica depenent del Consell Comarcal del Berguedà, ha editat un llibret guia on hi consten les dades de les 97 empreses que han participat dels diferents programes d'integració de persones en risc d'exclusió social. Es pretén reconèixer la tasca en matèria d'inserció laboral a persones que formen part de col·lectius vulnerables i ciutadans amb trastorn mental, formació i pràctiques de joves en risc d'exclusió, impuls de l'economia verda i circular, desenvolupament del model de sostenibilitat turística i acompanyament a nous projectes d'emprenedoria. La guia està estructurada en dos grups d'empreses, les que tenen responsabilitat social empresarial, és a dir, les que tenen un compromís integral amb el desenvolupament humà i la sostenibilitat global més enllà dels mínims que estableix la legislació vigent, i les empreses col·laboradores socialment, les que realitzen accions puntuals que mostren sensibilitat social. A més d'aquesta guia, l'agència atorgarà un distintiu a cada empresa que les identificarà com a col·laboradores socialment amb el Berguedà, un valor afegit per les empreses i que té per objectiu fomentar entre el sector empresarial la seva implicació en la societat berguedana. La guia es pot descarregar a la pàgina web de l'agència i estarà disponible als espais de promoció empresarial i de turisme.